és el cantant i compositor Toni Jiménez, que amb 132 discos i 53 llibres a l'esquena va publicar el passat desembre el segon volum del llibre Ca un soner, dirigit a nens i nenes d'esplai de 9 a 11 anys i els seus caps d'escoltes. És un cançoner pensat en 20 cançons i dos temes instrumentals pensats per a aquestes edats i amb cançons molt variades, cançons calmoses, d'animació i de contingut de valors. De fet, és el cantant català que més discos ha publicat. El Toni atribueix aquest rècord al seu públic infantil i a la seva passió. Jo em belluc en el món dels infants, on un es pot permetre el luxe, com una vegada vaig fer l'any 2005, de treure 10 discos en un any, que això en el món dels adults gairebé ningú no s'ho podria permetre. És una passió, i aquesta passió, doncs, com tantes passions, es tira endavant gràcies a qui creus molt. Perquè és el que queda de treball, és el que queda quan tu marxaràs de la vida, i aleshores per mi és un tema que em dona molta força per poder fer coses pels nens i nenes. Està clar que d'idees no n'hi falten i amb totes les que té guardades al calaix continuarà incidint mentalment i emocionalment en el procés pedagògic dels infants mitjançant la música.